Penúltim poema a la meva mare, de Joan Margarit. Acabada la guerra, jugàvem al carrer. En sentir un avió sorties a buscar-nos fins que el seu so es perdia enllà dels núvols. Són les ruïnes d'aquell lloc segur que hi havia a la infància. Una vegada em vaig llevar de matinada. Estaves a les fosques, asseguda a la taula de la cuina, igual que una gavina dins l'escletxa d'una roca durant el temporal. Només veig la llumeta d'una casa que ja no hi és, però que em fa sentir menys malaurat, fins que el perill es perdi a l'horitzó.